bon dia. Benvinguts un divendres més a Gent de Benidorm. No és qualsevol divendres, perquè este és l'últim divendres de Gent de Benidorm, el programa número 100. Jo me vaig fixar aquesta meta, aquesta fita d'arribar a 100 programes fa més de 3 anys que està passant Gent de Benidorm contant-nos la seva vida, les seves anècdotes, i avui arribem a este últim. Per això avui tenim així amb nosaltres Esteve Pérez Bolufer. Tot el món el coneix com Esteve el de la Rosita. Ara ens contarà el perquè, evidentment, aunque crec que tot el món en Benidorm sap el perquè. Esteve, bon dia. Bon dia. I gràcies per vindre, sobretot a este programa tan especial com és l'últim de Gent de Benidorm. Comencem sempre per lo mateix. Conta'm-nos qui eren els teus pares, on vas néixer... Bueno, ma mare era de Benidorm. Molta gent pensa que ma mare era de l'Alfàs, però ma mare era de Benidorm. Ma mare va néixer en el Segur. I mon pare no, mon pare era de Xirles. I, bueno, pues es van casar. Es casaren i jo vaig néixer en l'Alfàs, no vaig néixer a Benidorm, perquè estaven els abuelos allí en l'Alfàs i vaig tindre que néixer allí a l'Alfàs. Després ja tots els meus germans han nascut així en Benidorm ja, però claro, així no havia, entonces estava l'abuela allí i en vez de vindre així pues van tindre que anar a l'Alfàs. Bé, evidentment tots coneixem que ta casa, ton pare era panader i això va marcar un poquet també la teua vida, no? Sí, mon pare inclús va treballar quan estava en la guerra, inclús va treballar de panader. Mon pare ha treballat sempre de panader, va treballar a la vila en la companyia del seu germà i després va continuar treballant així. I primer estava en Santo Domingo, una panaderia que teníem en el carrer Santo Domingo, i després van fer la Rosita i ahí és on han viscut sempre, han viscut tota la vida. Ahí han nascut els meus germans, menys la meva germana que ja va néixer en Alacant, però tots els meus altres germans, el mateix Pepe, que Tino, que Juan, han nascut en Santo Domingo, a Benidorm. 4 germans i una germana que va vindre com a regal, no? Inesperat. Sí, perquè jo tenia 18 o 19 anys ja i és com va néixer Pepa. Esteve, anem a tornar arrere. Conta'm de menut, on vas anar al col·legi? Pues de menut anàvem al col·legi a l'Ajuntament, que diguem l'Ajuntament vell ara, no? L'Ajuntament. Allí estaven les escoles que havien allí i anaven allí a aquelles escoles. Teníem un mestre que li deien Don Pasqual. També vaig tindre un altre mestre després, però més tard, molt poquet ja, Don Salvador, però Don Pasqual és el que més temps vaig anar en ell. I després havia era Don Juan Juárez Guardiola, que era el sogre de Pepe Fuster, el pare de Juanita Juárez, que havia sigut este home guàrdia civil i donava classes allí en sa casa. I allí anaven quasi tots els xiquets del poble, molts anaven allí, perquè a l'escola aclarien poc i allí tampoc no aclarien massa, però bueno. Conta'm qui eren aquests xiquets, aquesta quadrilla que recordes? Els xiquets d'aquesta quadrilla, pues, uno per lo menos que ja és mort, era Batista Ronda. Batista Ronda, això era un fenomen. I Paco Martorell, que viu, i Don Juan li dia a Batista Ronda li dia Martorell primero, a Martorell li dia Martorell segundo i a mi em dia Martorell tercero, perquè érem el terror allí en el col·legi, érem el terror. I després pues allí estava Esteve la Filomena, estava el Picorro, estava Caberincho, estava, jo no recordo ara molts, però el Campeó, estava Juan el del Madeira, Salvador el germà, Miquel el de la carpinteria, molts xiquets de la meva edat, quasi tots estaven per allà. Tindre el col·legi al costat de la platja, el col·legi al costat de la platja, en la particularitat de que en el col·legi no teníem maceo, no havia vàter, i l'aseo era la trinxera, i tenies que anar a la trinxera hasta que no vinguera el temporal, pues la trinxera, fija't com es posaria.
Quan venia el temporal, la trinxera es netejava i entonces començaven de nou. Uno sí, l'altre allà, l'altre sí, l'altre allà, i així n'anaven. Asseos no n'havien. Ja. I ha vist per allà també una foto de la comunió amb també més o menys tots els... La foto de la comunió és tots els xiquets van comulgar junts, no com ara que fan diversos dies i fan... No, allí van comulgar tots junts. Eren 10 o 12 xiquets i 10 o 12 xiquetes, o 14 xiquetes, una cosa així, i comulgaven tots junts. Ens donaven, havien, que per cert, només queda una viva de les que ens donaven catequesis, i només queda la Pepita, com li diuen, ara no recordeu. Ja tindrà uns quants anys, no? Sí, pues té almenys Pepita Soldevila, és la que queda, i tindrà pues 97 o 98 anys, perquè fixa't. Claro. Bueno, Esteve, de jovenet també continues tenint els mateixos amics quan ja començàveu així? Els mateixos, el que passa és que desgraciadament pues en queden menys, perquè jo mires i se n'en falten molts, però bueno, continuen tenint els mateixos amics. Els amics que he tingut sempre, pues això són... Ara el que passa, pues sempre sense voler, pues tens amics més nous, perquè així a Benidorm ha vingut gent, i que són benvinguts, com és molt natural, i duen molta gent així, i tens amics nous. Però els amics com és pues Juan, el del Madeira, com és el Sant Pol, com és Ramon, Galiana, i en fi, tots aquests amics d'antes, pues continues igual. Desgraciadament, pues mira, el Campeó, el Balasso, estem molts, ja han faltat. Jo tenia un gran amic que li diem Vicent, que estava a l'illa, i també ha faltat, però era també molt amic meu, en fi. Tornant a la teva joventut, quan t'acabes el col·legi i tal, ton pare t'ha oferit la possibilitat de començar a ajudar-lo, de treballar en la panaderia. Què fas? No quan acaba el col·legi, no. Ja en el col·legi, el meu germà Pepe i jo, del matí, pues, antes d'anar al col·legi, ja començaven a repartir pa. I com la cosa de jaquetes i abrigos i això no havia, quan venia l'hivern, pues ens tenien que posar un sac al cap per poder anar a repartir el pa, perquè estava mal la cosa de... no havia jaquetes. I en això ens apanyàvem quan ploïa, quan no ploïa, pues res. Ja vaig començar ahir i després ajudant-li a mon pare, perquè tenies que ajudar-los, no podien ells fer tot. I ma mare, que ma mare era una artista fent magdalenes, fent besculls i fent coses d'aixes, això era el número 1. La Rosita era per ta mare, no? La Rosita era per ma mare, claro. Sí. I tenien que ajudar-li en lo que pogueren. En el que podíem, pues, li ajudàvem. Nosaltres, els més xicotets, perquè els altres no havien nascut encara. Clar. Després va néixer Tino, després va néixer Juan, i clar, això no tenies que estar, perquè el major sempre ha tingut la mala pata, el ser el major, sempre li passava alguna cosa a algú i sempre la culpa la tenies tu. És que no tinc cuidat del xiquet, és que no tinc cuidat, però escolta, el xiquet, i jo què vols que facis el xiquet? I així, sempre. Parlem de la mili, on te va tocar? Pues vam anar a Cartagena i vam anar, o sigui que em va tocar, vam anar al Picorro i Solbes, Pepe Solbes també on vam anar, i on vam anar en Don Enrique León. Don Enrique León era el teniente coronel d'allí de Cartagena, i clar, pues van fer una mili conforme van voler, estaven molt bé. Gràcies a Don Enrique, pues estaven estupendament bé. I me'n recorde que estant allí en la mili, el fill de Don Enrique va ingressar d'educando allí quan estàvem nosaltres allí. Després va anar a l'Acadèmia de l'Aire, allí a Sant Javier, i es veu que no sé per quin motiu o alguna cosa,
pues allí no van fer res. I se'n va anar a Toledo. I allí ja vaig ir de teniente i després pensa que s'ha retirat ja de coronel. Ja s'ha retirat el fill, don Enrique. Parlant dels leons, així en este programa en alguna oportunitat han parlat d'aquest Cristo jacent, del tema de Setmana Santa, d'aquell Cristo que mai se quedava a dormir a la iglesia, no? Que portaven en professor i que inclús han vist una foto en què tu portaves Sí, pues estava allí en l'Alameda, com tot el món sap, el Cristo ese. El que tenia una cosa molt particular, el Cristo ese, que dins havia una espècie, com si fos un ataúd, era un caixó de madera, que el tenien ahí. I per a traure-lo i per a posar-lo, això només ho feien els dos germans, don Paco i don Enrique. Uno l'agarrava diguem, dels peus, l'altre del cap, i el tren d'allí i ja el posaven a un altre llit, al sepulcre, i entonces ja també, però trau-lo i després posar-lo allí dins eren els dos germans els que feien això. Les coses que tenien entonces en la iglesia, no? Que crec que va haver també un dia que no sé què va passar, que va ploure, que se va quedar o que va haver lío també. El lío va haver, però pareix ser que algun alcalde pues, no el va deixar traure d'allí, no volia deixar que aixira, però bueno, els homes estos se'l van traure, se'l van endur a casa i ja no l'han volgut deixar, no l'han volgut deixar més. Recorde que gent major, Miquel Fuster i alguns més que ara no recorde, però el tren, jo l'he tret diversos anys i estant allí en ell, en Cartagena, també quan venia l'hora de vindre per les professors, sempre mos donava una setmaneta o dos perquè vinguérem i al mateix temps ell també venia i ho fèiem, traiem el Cristo. Sabem on està la imatge esa? Pues jo, si vols que t'ho diga, no ho sé. Sabem, no? No ho sé. La tenen que tindre possiblement la família, o bé la de don Paco o bé la de don Enrique, no sé. No sabem tampoc de qui era la imatge, qui va ser l'escultor que la va fer, no sabem. No. Però bueno, és una de les curiositats. Bé, tornes de la mili i segueixes treballant a la... Sí, que tornes de la mili, continuo treballant i també em faig nòvia. També em faig nòvia i és una xica de Benissa. I nada, pues... Com la coneixes, per cert? Perquè ella no era d'ací, era de Benissa. La meva dona és de Benissa, però ella havia viscut molt de temps en Altea i havia una... Quan feien Sant Antoni, festes de Sant Antoni, pues entonces venien parades de torró i coses d'aixes, i venia una xica d'Altea que era la torronera. I ella pues venia a ajudar-li algunes vegades, així. Bueno, que la vaig conèixer. I vaig continuar anant amb ella i hasta avui. Fins ara. Hasta avui. Una curiositat, però evidentment en la vida d'Esteve pues està també la seva època en la que ell va tindre responsabilitats com a regidor així en l'Ajuntament. Quan va ser la primera vegada que es decidís, o per què, o qui es decidís? Bueno, jo no he tingut mai ninguna vocació política. No. Consejal i més entonces, vocació política, no. Me van dir, che, però per què no ens ajudes i estàs amb nosaltres, no sé què i tal. Jo això ni ho entenc, ni... Che, però si això és una cosa que ho han de fer entre tots i pel poble, no sé quantos, no sé quintos, perquè ara tot ho hacen per el pueblo. Pues bé, anem a provar a veure. I res, pues... En quin alcalde? Don José Such. Don José Such. I nada menos que em va posar el número 2. Jo dic, jo el número 2 t'eixiré, i em vaig ir 7. Això ja va ser l'època democràtica, no? Sí, la primera vegada que ven a les eleccions vam eixir 7 nosaltres, 7 al PSOE 14, i després
14 i 3 comunistes 17, Toni Mayor 18 i Vicente Pérez de Besa 3, 21. Quina era la teua faena, diguem, en la primera legislatura? Jo vaig estar de concejal de tràfic i bueno, pues ahí el que vam poder vam fer, perquè entonces els pressupostos que havia també no eren grans, però bueno, jo penso que massa mal no ho van fer. Lo que van perdre són diners. Sí, o sigui, perquè entonces de cobrar no cobrava massa. No. Vos tocava posar algun... no, després van cobrar, cobraven 24.000 pessetes. És lo que... Però havien dos concejals, perquè jo no vaig anar allí per a cobrar ni res, jo no sabia res de què havien de cobrar, i van haver Maria Saragossa, que també estava jo, pues nosaltres pues no cobraven, donaven a centres benèfics d'ací del poble i res més. L'únic que feien és que després l'interventor ens deia, oye, que tenéis que pagar. Che, ¿cómo pagar? Si yo no he cobrado. Sí, tú has cobrado, lo has dado, pero has cobrado, ahora tienes que pagar. Bueno, pues pagaré. Possiblement la gent de Benidorm se'n recorda que a juliol del 2003 la ETA es va fixar en Alacant i Benidorm per a fer un atemptat en l'Hotel Nadal, però pot ser que menys gent recorda que en l'any 78-79 també per juny o juliol va haver un altre atemptat sense ninguna conseqüència, però allà en la platja de Llevant on estava la Fotoruec, crec que va ser per allí. No, va ser enfront del Cimbel. Estava la bomba col·locar en l'hotel Cimbel, tenia un jardilet i en aquest jardilet estava col·locar la bomba. Tots buscaven en l'hotel, o sigui, com és molt natural, buscaven allí en l'hotel, i en l'hotel, allí dins de l'hotel, allí no havia res, estava en el jardilet. I jo estava uno dels jefes d'Alacant, de la policia, estaven en l'hotel Madrid, i estava jo allí en ell, i em dia, dentro de media hora o así explotará. Yo, chiste, hombre, ¿cómo sabe eso? ¿Usted cómo lo sabe? Dice, he terminado de hablar con un periódico y me lo ha confirmado. Esperemos que no pase nada. I va ser com va explotar. I la tenien posat, però jo pense que no van voler fer cridar l'atenció. Eso es. Claro, el mes de juliol, el mitjan de juliol, pues fer una cosa d'aixes i es va pegar allò una explosió i com ho munten de que no va anar pa dins de l'hotel, sinó que va anar pa fora, pa a la platja. Ahí saps tu que hi ha molta arena, hasta la platja això és un puesto molt llarg, hasta mitjant, quasi a la mar, va arribar tot el que havia de brossa i tot va arribar fins allà baix, però sin embargo no va passar res. Bé, doncs una anècdota. En aquella època, perquè després molt temps vas estar de... Vaig estar 4 anys en la UCD i després Toni Mayor i jo vam continuar i vaig estar 4 anys més. En la teua etapa hi ha una cosa que és molt important en la història de Benidorm, com són els pous de Beniardà. Hi ha que veure en aquell moment el que va significar allò en una època en la que no havia precisament massa aigua en Benidorm. Pues sí, algunes vegades soles i altres vegades en Tomàs Horts pues anàvem allí dalt de Beniardà. Recorde que en 2 o 3 ocasions vaig tindre que comprar allí uns pous i la bona sort de que allí es veu que en forades traus àuia i van traure, en tots els pous eixos van traure àuia i és de la que avui algunes vegades
la necessitem i la podem treure d'ahir. Quan aneu a la Sarsuela? Perquè va haver una corporació que va anar també a veure el rei. El motiu de què? Per què va ser allò? Pues va ser el motiu de donar-li una medalla al rei, a sa majestat. I bueno, i vam anar per allà, tota la corporació, i a més de la corporació algunes altres personalitats també se'n van vindre també, i molt bé. El rei és un home que coneixia Benidorm, per altra banda, també. Pues sí, recorde que me'n va dir, diu, he estado en una plaza que se llama, hay un bar que se llama Bar El Calpí, dice, y he estado tomándome unos vinos allí. Parece ser que entonces estaba él en Cartagena o en la academia, o que estaba en la academia en San Javier o estaría en Cartagena, y digo, estaba allí en Benidorm, yo lo conozco, estaba en una plaza del Calpí tomándome unos vinos. I això és una de les coses. Es veu un home molt agradable, coneixia bé Benidorm, i molt bromista, molt bé, ho hem passat molt bé. Bueno, com recordes aquests plenos, aquella etapa? Havia molt de pique, havia molta... No, jo crec que no, no? No, jo recorde que més o menys quasi tots els dies, al migdia, sobre les 12 a la 1, quasi tots els consellals, quan anaven allí a l'Ajuntament, fora d'aquí fora, se'n venien allí al despatx de l'alcalde a parlar amb ell. Che, Pepe, esto no lo veo así bien, o esto lo veo bien, o lo otro... En fin, era una cosa distinta. I venien allí, pues si podies arreglar-se, s'arreglava. Normalment en els plenos, quan havia un pleno, ja ho havíem parlat antes, el que es tenia que aprovar, el que no es tenia que aprovar, no era aquestes bregues i aquestes coses. Parlava més, no? Sí, allí estic dient que a migdia, tots els dies venien tots allí a parlar. Allí a parlar amb l'alcalde, a parlar d'algo del poble. Però no és això que hi ha ara, no és. I si feia falta anar a Cartagena per convèncer l'almirant perquè fera la festa del Carmen, que s'havia suspès, no? Sí, i van tindre que anar a Cartagena, i va anar Pepe López, va vindre Pagès, vaig anar jo, vam anar 3 o 4, vam estar parlant allà amb l'almirant, i res, no va passar res, es va resoldre. Es va resoldre, sí. Una de les coses que jo sé que a tu t'agraden també, sempre t'han agradat, era ajuntar-te, no sé si per allò que vas conèixer la dona en Sant Antoni, en la gent de l'Horta, a l'hora de fer la parva. Pues jo he estat en ells ajudant-los en Sant Isidro, bueno, i en Sant Isidro i en Sant Antoni i en el que jo he pogut, però en Sant Isidro pues més, perquè Pepe el de la Torreta, que li diem nosaltres, pues Pepe, Nazario, el meu consogre, Pepito, en fi, tots ells estaven, Pepe el de Rafaela, estaven ells en la festa de Sant Isidro, i jo pues els ajudava en el que podia. Es va recuperar allò de la parda que... I m'agradava anar a segar, a sembrar primer i després a segar, i bueno, ens passàvem el dia molt bé, i bueno, fem festa. Perquè jo sé que m'han dit, no?, altres aficions, com per exemple col·leccionar ràdios antigues i rellotges. Ràdios en tinc poquets, però rellotges en tinc, bueno, està bé. I tinc també navaixes. També m'agrada col·leccionar navaixes. I algun bastó, també, no? Sí, bastons també en tinc. Tinc algun garroc que altre, sí. Algun garroc que altre. Lo dels rellotges són de paret, de pulsera? En tinc de paret i de pulsera, despertadors. M'agrada que siguin vells, no m'agrada que siguin nous. Com els han arreplegant? Els de viatges que t'han regalat? De viatges que m'han regalat, i
alguns és arreplegat de mercadillos, vaig al Cisne, vaig a Polop, vaig a la Nucia i m'arreplegue per ahí, per on puc. I no em parla de festa. Jo sé que tu, de jove, sempre t'ha agradat la festa, has sigut fester, els amics... M'agrada la festa, però tampoc no massa, saps? Ha sigut... Però també és disfressat per ahí. Sí, ha sigut 3 o 4 voltes majoral de les festes i entonces ara fan disfraços i fan algunes coses d'eixes, però això no es fa, això es feia i jo ja quan tenia 8 o 10 anys ja ens disfressàvem i fèiem a la nostra manera, doncs fèiem una altra vegada en Pepe el de la Font, el Sant Pol, un en un carro i en fi, anàvem fent el que podíem. Ja. Les festes han canviat molt, el tema d'entonces ara, però en l'essència continua sent el mateix, no? La festa entonces, dames, reines i coses d'aixes, això no estava. La festa era pues, el dissabte per l'esprà, aquí l'Ajuntament vell, no el de la platja, sinó l'altre, pues ahí estaven les autoritats, esperaven que vinguera la banda de música i tot això, es feia un passacalla per ahí i després per la nit a ballar a l'Alameda. El diumenge, pues, la missa i una banda de música o dos i ja està, i després per la nit, bueno, per l'esprà, la professor, com és molt natural, això sempre s'ha fet i penso que es farà tota la vida. I després el dia de Sant Jaume el mateix, però ja està, ja sabia que ja s'acabava la festa. Només era 2 dies, el diumenge i el dilluns, i ja està. A veure, com ens queda poc temps, d'aquell venidor antiu de lo que era la carretera d'Alacant a València per dins de Benidorm, dels bars, què recordes? A quins puestos anaves o alguna? Conta'm alguna anècdota dels bars d'entonces, de la gent d'entonces. Davant de ma casa, per exemple, el que avui és el Market Peace, allà hi havia un bar. El va dur el Zidro. Després estava l'Hogar del Camarada, que també va dur el Zidro. Després estava Kiko, quan de l'època meua de jovenet estava Kiko el Furó, estava allí, que la dona que viu, Dolores encara viu, la dona que viu, i allí anàvem molt, allí a l'Hogar del Camarada anàvem molt perquè bueno, era un bar nou, estava el bar de Ronda i el bar La Marina, ja no n'havien més, i el bar de Ronda pues, anaven allí els jovenets a jugar, allí no havia altra cosa més que un futbolín o jugar a les cartes. Jo m'agradava anar i jugàvem al truc i sempre jugava en algun home major, m'ha agradat jugar en homes majors a mi al truc i resulta de que si guanyàvem nosaltres pues havia uns caramelos grossos que valien 2 quinzets i mos donaven 2 caramelos i jo el caramelo li ho donava a l'home este major perquè jo caramelos en ma casa en tenia i no agarrava el caramelo i si perdíem pues també em sabia mal que pagara l'home este major i pagava jo una peseta meua i una peseta d'ell, pagava 2 pesetes que és el que valia el caramelo o el vermut o el gote de vi o que perquè cervesa entonces tampoc no n'havia massa era un gote de vi, una miqueta de mistela o un caramelet. Bueno, pues jo l'únic que crec que no t'ha preguntat és en el tema del menjar, perquè quasi sempre pregunta a la gent que ve així què és el que li agrada. M'imagino que si li pregunta per golosies i tal, com ell ha sigut pasteler i panader i tot això, però i de menjar? Home, a mi el menjar, el que més m'agrada a mi el menjar és l'arròs amb fesols. Això és el que més m'agrada. Després tinc la sort de que m'agrada tot. Jo tinc igual el que em donen, me menjo.
igual, em dona el mateix. Tens bona cuinera en casa? En casa tinc bona cuinera, sí. Entonces, pues ja... Sí, no, en casa tinc bona cuinera i si no, m'ho faig jo, que jo també tinc prou mà per a poder-ho fer. I si celebra en la teva família o en ta casa alguna cosa, tu encara fas la tarteta, el pastelet... Pues, home, si es presenta, sí, però ja menys, però encara fem alguna coqueta, algun sequillet, alguna tonya, alguna cosa d'aixes encara la fem, sí, alguna coca a la calda, alguna cosa d'aixes encara la fem. Molt bé, Esteve, pues, jo t'agraïs molt que avui hagis estat així, en companyia de nosaltres, que m'hagis contat tot això. No sé si te queda potser alguna anècdota o algo per contar, perquè en tots aquests amics que tenies, tot això, bueno, la gent ens ha contat moltes coses d'aquell entonces. Lo que passa és que jo crec que a Benidorm havia molt bona gent, o sigui, no havia maldat, encara que havia de volta en quan algú feia alguna broma o alguna cosa. Bueno, broma sí, però maldat no, així... No, així, tota la gent que ha hagut ha sigut molt bona gent, així no, maldat ninguna. Bé, pues, Esteve, gràcies per vindre, gràcies per tancar aquest programa número 100. Aquest programa número 100. Nosaltres ja així posem el punt i final a aquest programa Gent de Benidorm que començarem fa 3 anys i pico, per el que han vingut molts personatges, homes i dones de Benidorm. Jo el divendres que ve vaig a fer encara un programa resum. Com faig aquest programa resum? Pues simplement tinc que agarrar els 12 programes més vistos fins ara de la història del programa. Evidentment alguns vos quedareu en desavantatge perquè heu sigut els últims, però de la gent que ha vingut. I després també vull fer un xicotet record dels, crec que són 5 personatges que han passat i que ja ens han deixat. També recordarem uns fragments d'aquests programes. Així que a tots vostès, gràcies. Gràcies una setmana més per vindre, per estar així, per escoltar-nos. I bé, pues, la vida continua i Benidorm continuarà molts anys més.